El dia que va morir Franco. Ah, però s'ha mort? Al respecte dels 40 anys de la mort del porc del dictador, diu el periòdico. 40 anys en pau. 40 anys en pau de què? Si no hi ha ni un puto franquista que hagi pagat per lo que va fer, eh? La paz del cerdo cuando lo engordan para comerlo. Nyam, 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 nyam. Carme Chacón diu que Ernest Lluga seria trist pel repte independentista. Carme Chacón, compra't un vàter i deixa de pixar fora de test. El govern no sap d'on ve la pudor que se sent a Barcelona. Amb tant polític d'on ha de venir la pudor. La temporada s'obre amb més quilòmetres esquiables que mai. Bé, el problema no són els quilòmetres, el problema és que hi hagi neu. Seguretat i defensa sumen 15.000 milions més en borsa. Vinga, bum, bang, bum, bum, ba! Ah, todo por nuestra seguridad. No vayan a matarnos estos moros. Que ha passat un parí, que ha passat un parí! Bertín Osborne diu en un programa de ràdio a les víctimes del franquisme vamos a olvidarnos de esto. Vamos a... No se olvidó tu puta madre de gestarte y parirte, nos vamos a olvidar nosotros del franquismo. Los partidos de centro no existen. Ciudadanos es una derecha moderada. No, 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 amigo. Ciudadanos es la puta extrema derecha. A tu rollo, camarada. Juristas y políticos reclaman consenso para reformar la Constitución. Por mí como si la queman, oiga, por mí como si la queman. La culpa un gest. Toma! Franco es difumina, sí, es difuminen del PP i Ciutadans. Ja no saps si els franquis estan aquí o estan allà. Durant considera preocupant que continuem estant en mans de la CUP. Bé, jo considero preocupant que una persona com vostè, que ha rebut una allau de vots tan gran, vostè i el seu partit encara continuïn donant la vara. I encara més preocupant em sembla ser calvo i tenir tanta caspa. El comerç mundial d'armes ha crescut un 16% en 5 anys. Ping, pam, pum! Que passa un parí, que passa un parí! Pfu, que ha d'entrar una mora loiva! Serem mora i ping, pam, pum! Per què no se vendió el carànico? L'audiència revisarà les titulacions de 76 etarres. Titulado en dinamita, titulado en cloratita, titulado en 9 mm para velum... França confirma la mort del cervell del divendres negre. Bé, jo gairebé puc confirmar la mort del cervell de tota la humanitat. Muere l'historiador franquista Ricardo de la Cierva a los 89 años. Vayan pasando, hombre, vayan pasando. Antes te hubieras pirado, colega. El jutge allibera un testaferro de Rodrigo Rato. Venga, un altre fill de puta que ha girat al carrer en connivència amb la justícia universal. Catalunya aprova el registre de parelles estables. No ens enganyem, home. Parelles estables, eso es un mito, eso es un mito. Rajoy, en aquests moments podem estar tranquils. Sí, tu espera't que Junts pel Sí i la CUP es posin d'acord i veuràs lo tranquil·let que estàs. I este es patrimoni de la humanitat. Per què? Por su ardua tarea y esas horas y horas incansables de noche sin poder dormir buscando una vacuna contra el cáncer. Quizás. Els reis anfitrions d'Abdalà i Rània de Jordània. Rània de Jordània, quin rodolí, Rània de Jordània. Esto sí que mola, estos moritos sí que me molan. Esto mola mucho. Hay dinerete, morito bueno. Hay dinerete, hay morito. No hay dinerete, no hay morito. Rivera plantea que padres y madres se repartan en total 26 semanas de permiso. Pues oiga, yo a los ciudadanos les iba a dar no 26 semanas, no, 26 años de permiso. Al Rivera, a los militantes y a todos sus votantes. A ver si nos dejan un rato, oiga. Per cert, amics, després del 0-4 del Barça en el Clàssic, el periòdico, portada sencera i les 12 primeres pàgines dedicades al Clàssic. Molt bé, així ens va.